Bon dia, oients. Avui, al programa Escolàpies Llúria, tenim moltes sorpreses. Per començar, tenim un reportatge de Mare Paula, fet pels nostres companys Diego, Miquel i Marcos. Molta gent que no és a l'escola o és nova es preguntarà qui va ser Paula Montal i què representa actualment i històricament per a la nostra escola. Nosaltres us explicarem el que va fer i sobretot qui fou Mare Paula. Mare Paula Montal Fornés va néixer un 11 d'octubre de 1799 a Arenys de Mar. No va tenir una infantesa gens fàcil. Fou la més gran dels 5 germans del segon matrimoni del seu pare amb Vicenta Fornés. Amb 30 anys fundà la primera escola per a noies, a Figueres, amb la seva amiga Agnès. Va viure i va lluitar perquè el seu institut fos un reflex fidel de l'escola Pia. Va voler amb obstinada obsessió ser escolàpia, perquè així es complia, en plenitud, aquesta crida precisa de Déu a salvar les famílies ensenyant a les nenes. Aquest fet comportarà la creació de diverses escoles arreu del món, i una d'aquestes va ser la nostra única escola, Escolàpies Llúria. Mare Paula representa una sèrie de valors, no només per nosaltres, sinó per a molts nens i nenes que van confiar en ella. Cada any en recordem a Mare Paula el 26 de febrer, dia de la seva mort. La honrem i donem les gràcies per la seva existència. És la nostra fundadora i la nostra guia. Avui som aquí per Paula Montal. Mare Paula, et donem les gràcies en nom dels nens i nenes del passat, present i futur. Fins aquí el reportatge de Mare Paula. Passem amb l'entrevista de l'Assun Pérez, tutora de quart d'ESO i part de l'equip de pastorals de l'escola. Què tal? Com esteu? Benvinguts a Ràdio Escolàpies Llúria. Avui ens trobem amb l'Assun Pérez, professora de quart de l'ESO A i membre de l'equip de pastoral. Porta molts anys a la nostra escola i sap més que bé qui és Mare Paula i el que representa. Avui ens explicarà la varietat d'activitats que realitzaran els diferents cursos de la nostra escola per Mare Paula. Assun, què tal? Com estàs? Hola, Sergi, què tal? Com estàs? Molt bé, de dilluns. Assun, qui és i què representa Mare Paula per la nostra escola? Bueno, Mare Paula és un referent, és una persona que tenim tots els professors, tots els mestres, com punt de referència. Les seves petjades les seguim, ja que ella va dedicar la seva vida plenament a les nenes del segle XIX i que una persona deixi tot el que té per dedicar la seva vida a l'educació d'aquestes nenes és importantíssim per nosaltres. Evidentment, ella va seguir les petjades de Sant Josep de Calassanç i, a més, la seva vida la va dedicar a les nenes, però també a Déu. És un referent, Sergi. Tots sabem que el dia de Mare Paula és un dia molt especial, ple d'un munt d'activitats. Ens podries explicar el funcionament durant aquest dia dels cursos de primària? Bé, tant a primària com en altres cursos, però centrem-nos ara a primària. Hi ha alguns que faran una eucaristia i d'altres faran una celebració. Després, cada curs té planejat fer diferents activitats, bé dins l'aula o bé fora de l'aula. Hi ha una cosa que farem tota l'escola, que és la famosa xocolatada. I aquest any serà molt especial perquè portem ja alguns cursos sense fer-la com ho fèiem i per nosaltres els profes i els mestres torna a ser aquell moment on podem compartir amb vosaltres una activitat que feia Mare Paula per les nenes, que era donar aquesta xocolata amb melindros, magdalenes, el que vosaltres vulgueu, abans de començar la seva jornada. Era molt important per ella que les nenes estiguessin ben alimentades. Llavors, aquesta tradició la reprendrem aquest any i espero que sigui molt especial també per vosaltres. De la resta d'activitats, clar, jo no et puc parlar perquè no sé ben bé quines estan fent a nivell de primària, però segurament que són activitats que estan relacionades tots amb Mare Paula. Igual que, per exemple, les tutories, tant a primària com a batxillerat i l'ESO, es faran aquell dia. I l'ESO i batxillerat què faran? El mateix, Sergi. No quiero descobrir ninguna sorpresa, però sí que hem planejat els equips docents, a més de les celebracions o les eucaristies, hem planejat activitats que podem fer dins l'aula i fora de l'aula. Algun curs potser veu alguna pel·lícula de caire educatiu, potser, per exemple, a quart d'ESO, i això no és cap sorpresa, a la tutoria d'aquesta setmana esteu proposant jocs populars per poder fer aquell dia.
els estem revisant i segurament farem algun dels que proposeu. I sé que també hi ha alguns cursos que fan activitats dins l'aula, com els jocs de taula, que també a quart d'ESO no és sorpresa i us hem dit que porteu jocs de taula. Vale. La nostra següent pregunta era si hi havia xocolata d'aquest any, però ja l'has respost. Així Perdona. Que sabem que hi ha xocolata d'aquest any. Hi haurà xocolatada. Vale. Doncs fins aquí la nostra petita intervenció, juntament amb un dels membres més importants de l'equip de pastoral de la nostra escola, l'Assun Pérez. Moltes gràcies i fins aviat. Fins aviat i molt bona diada de Mare Paula. Un beso enorme. Per acabar amb el programa, us deixem amb una entrevista a exalumnes. Què tal? Doncs avui rebem a l'estudi de Ràdio Llúria a dues exalumnes, a la Mireia Calderó, què tal, com estàs? Hola, molt bé. I també a la Mireia Espigares, què tal, com estem? Hola, molt bé, també. Elles són dues exalumnes de l'escola, vau acabar, no fa gaire, de fet, l'escola, fa un curs, Sí, pràcticament. exacte. I com esteu? Expliqueu-nos, que sempre és un plaer que ens vinguin a visitar exalumnes, però com estan en aquest curs? Esteu bé? Ha anat bé aquest primer curs fora de l'escola? Bueno, per nosaltres també està molt bé tornar, al final això és casa nostra i bueno, a mi m'ha anat molt bé aquest primer trimestre de moment, ja vaig pel segon i molt bé, molt contenta. Això és una etapa diferent però molt contenta. Doncs jo també estic molt contenta de fer el que finalment volia fer després de l'escola i bé, jo també estic començant el segon quatrimestre i m'està agradant molt i amb ganes de seguir. Ens podeu recordar una mica què esteu estudiant perquè la gent que ens escolti doncs, vegi possibles sortides després d'acabar el batxillerat? Doncs jo estic estudiant fisioteràpia a la Blanquerna I jo medicina a la Pompeu. Les dues ho teníeu clar? Cap on aniríeu quan fèieu el batxillerat? Jo abans del batxillerat, o sigui, portava Sí, jo me'n clar... recordo de tu que a quart d'ESO ja ho tenies clar. Sí, molt. I tu, Mireia? Jo Calderó? no. A quart de l'ESO, de fet, volia fer una altra cosa, o sigui, sempre més o menys l'àrea semblant, però va ser a l'estiu de primer de batxillerat que ho vaig decidir i ja segon vaig anar a tope pel que volia i al final ha pogut ser i supercontenta. I a tots aquests alumnes que tenim ara actualment a batxillerat, que dubten sobre què fer, sobre si canviar de batxillerat, si canviar o si començar un nou itinerari a través de cicles formatius, per exemple, vosaltres, amb la vostra experiència, què els recomanaríeu? Mira, doncs jo diria que no tinguessin por, que al final és una cosa a la que li has de dedicar molt temps i molt esforç i no has de tenir por al que diguin i si m'equivoco has de seguir el que tu penses que t'agradarà. Al final potser t'acabes dedicant a això tota la vida, doncs has de fer el que tu creguis que t'agradarà més. Exacte, estic d'acord amb la Mireia, és bàsicament fer el que a tu t'agrada i el que t'anima a seguir estudiant i a seguir volent un futur treballant del que realment vols. Exacte, jo entenc com que a batxillerat no veus estic estudiant el que més m'agrada, però has de pensar que també és el pont per arribar a fer allò que t'agrada, que et poses a estudiar i jo entenc que estudiar no és la teva passió, o sigui, en aquell moment, però estàs estudiant alguna cosa que t'agrada. A mi m'agrada invertir temps en llegir coses del que estic estudiant, m'agrada. És a dir, potser a batxillerat no ho veus, però pensar que és el pont per arribar-hi. Clar, pensar que, diguéssim, que és un pas per arribar al que vols estudiar i que, per tant, és un pas que potser ara no et ve de gust en el seu moment estudiar, però que ho has de fer per poder després assolir els teus reptes o els teus objectius, no? Exacte. Sí, exacte. I potser no tens exactament el que vols fer tan clar, però pensar que és un pas i que no perdre la motivació per seguir esforçant-te perquè al final arribaràs a allò que realment t'apassioni. Sí. Ara em dèieu, abans de començar l'entrevista, que bé, la Covid no us ha afectat tant com altres, diguéssim, o sigui, com a dins el món d'estudiants, perquè ja estem en una fase final de la Covid, ja no hi ha confinaments,
Però, home, com a joves segur que també us ha afectat el fet de totes aquestes limitacions, el fet de poder no tenir aquest contacte social amb els vostres amics. Clar, aquí ho veiem directament amb les mascaretes, veiem les dificultats que hem tingut doncs, grups confinats, etc. Vosaltres, com a joves d'aquest perfil de 17, 18, 19 anys, o 20 anys fins i tot, com heu viscut això, aquests últims mesos de Covid? A veure, Quina experiència en teniu? Creieu que us ha afectat? Sí, jo crec que ens ha afectat, per exemple, nosaltres vam estar confinats durant primer batxillerat. Jo crec que ens va afectar molt, i no només nosaltres ho diem, sinó que ens ho diuen els professors de la universitat, perquè veuen que ens falta com més motivació, perquè hi ha molta gent que, com que es salta les classes, com que la gent no té tantes ganes d'estudiar i com que té ganes d'estar a casa, i no sé, o sigui, jo, per exemple, sí que he trobat limitacions al fet de doncs, sortir amb els teus amics, quedar, perquè amb aquestes restriccions que ens posaven doncs, era més complicat, però clar, també ho entenc perquè és el que tocava fer. Sí, exacte, és el que ens ha tocat i jo crec que ens ha fet perdre una mica l'equilibri de lleure i estudiar, com que era tot quedar-te a casa i aquesta part de lleure es va veure molt reduïda, però crec que a poc l'anem recuperant. Jo amb la gent de la universitat doncs, vaig quedant i cada vegada s'està obrint més aquest tema del lleure. Sí, de fet, recentment han tornat a obrir l'oci nocturn, vull dir que suposo que també... No sé si us heu sentit molt en la diana, també, dels joves, no sé què, els joves... O no és el vostre cas? A veure, jo crec que molts sí. Jo, per exemple, en part sí, però és com que ara també va haver un moment que li tenia por. I no tenia ganes de sortir perquè li tenia por al fet d'agafar-lo, al fet de poder-li passar als meus familiars o qualsevol d'aquests motius. Així que, no sé. Sí, jo igual. És a dir, perquè per molt que siguem joves, no hem de cometre imprudències. Jo també vaig tenir molta por, no li vull passar ni als meus pares perquè han de treballar, ni al meu germà perquè ha d'estudiar, ni ho vull agafar jo perquè he de fer exàmens, he d'estudiar. Vull dir, jo tampoc ho vull agafar i per això prenc mesures. No som sempre els responsables. Sí, no, us ho deia perquè moltes vegades s'ha acusat d'alguna manera els joves de responsabilitat i vosaltres sou una mica del perfil, teniu aquesta edat que és el que més es venia, però vaja, que també està bé que escoltar dues persones d'aquesta edat que venen a explicar que ells també són responsables i que no... I com nosaltres, molta gent, en general, tothom és bastant conscient i ningú vol agafar-ho i s'intenta no cometre imprudències. Heu comentat ara que al batxillerat vau estar confinats a primer, però més enllà d'això, fent un balanç dels 2 anys de batxillerat aquí al centre, quina valoració en feu? Us va agradar? No us va agradar? Hi ha alguna cosa? No sé, quina valoració en faríeu vosaltres com a exalumnes? Jo, des del principi del confinament, trobo que la nostra escola va ser molt ràpida al fet d'adaptar-se a la situació i estic molt agradida per això perquè, vulguis o no, parlava amb amics meus o amigues meves que deien no, és que nosaltres no fem res, no sé què, però jo estava tancada a casa però fèiem moltes coses i com que ja... O sigui, em va ajudar molt l'escola en aquest sentit. I després també a segon de batxillerat només vam estar confinats els dimecres, per exemple. Tota la resta de dies veníem al col·le i fèiem totes les classes i totes les hores. No com altra gent que potser està confinada una setmana, després una setmana no, una setmana sí, i fent les classes online tota l'estona. Sí, jo crec que l'escola va estar molt a l'alçada de la situació, es va saber adaptar, també ens van escoltar, perquè hi ha vegades que era tenir molta feina o tots els problemes, jo em vaig sentir molt escoltada, modificacions molt ràpides, a primer quan va ser el confinament total, però també a segon amb la situació ara un positiu, ara exàmens, l'escola es va saber adaptar molt bé i en cap moment va ser res agressiu ni perjudicial per a nosaltres. Per a res. Vosaltres vau estar a l'escola des de quina edat vau entrar aquí a Escolàpies Llúria? A P3. A P3, o sigui, heu fet des de P3 fins a segon de batxillerat. Sí. Coneixeu l'escola de dalt a baix. Sí. Més que segurament moltíssima gent. Sí. Què us sembla aquesta escola? Quina valoració en faríeu després de tots aquests anys? Perquè al final estem parlant, clar, dels 3 fins als 17, no? Aproximadament. Sí, 17-18, són 15 anys de la vostra vida aquí. Quina valoració en feu d'aquesta escola? Doncs jo crec que ja des del primer moment com que t'inculquen uns valors que t'ajuden a ser com a millor persona,
també t'ajuden molt en el teu recorregut i jo personalment estic molt contenta amb tots els professors perquè sempre m'han ajudat a ser millor, a valorar-me i com el fet d'ajudar-me a saber estudiar i voler estudiar. Sí, exacte. Jo crec que l'escola, més enllà de l'educació rebuda a nivell professional i així, estic molt agraïda per tota la formació. Estic molt agraïda també perquè sento que se'ns ha donat una educació amb valors. He après a treballar en grup, a resoldre problemes com s'havien de resoldre. És això, se m'han inculcat uns valors des de l'escola que els portaré ja per tota la vida i això és molt d'agrair. De fet, us ho dic perquè, a més, recentment ha sortit una enquesta a través d'un portal que es diu Micole, que és un dels principals portals buscadors de col·legis d'Espanya, i situen Escolàpies Llúria com la 13a millor escola d'Espanya. O sigui, que realment un lloc important. Sí, sí. Sí, jo m'ho crec. Veig que és una escola molt competent, que sempre ha estat a l'última, molt innovadors, pioners, per exemple, amb el dels iPads. Vam ser de les primeres generacions que portàvem iPad. També treballar en grup. Jo me n'adono que hi ha gent a la universitat que no sap treballar en grup i també ha tret molt bona nota a l'activitat, però els poses a treballar en grup i a mi l'escola m'ha ajudat molt perquè des del primer dia hem après a treballar en grups i és molt important, al final a la vida real treballes en grup. Sí. Doncs jo m'ho crec que estigui el número 13. Jo també. És que de fet, clar, realment a vegades aquestes coses de treballar en grup, classes potser de debat, d'oratòria, saber expressar en veu alta davant d'altra gent, saber comunicar... Clar, tot això és el que dius tu, Mireia Calderó, que tot això en altres centres que potser no es treballa tant és on realment després la vida real és el que et suposa, no? El que et trobes. Sí, coses com debat, emprenedoria, que potser en aquell moment deies ara tenim debat, però després et toca fer una presentació davant de tothom i dius ostres, doncs allò que m'han ensenyat debat potser sí que... Clar, i l'ús de noves tecnologies també. Sí, exacte. Sí. Per tant, per acabar, recomanaríeu aquesta escola a familiars, amics, a qui fos, diguéssim? Sí, sense dubte. Sense dubte, eh? Sí. Molt bé, doncs Mireia Espigares, Mireia Calderó, gràcies per haver vingut a Ràdio Llúria i és com sempre un plaer que vingueu per l'escola i que ens aneu visitant i que ens aneu explicant lo bé que esteu. Igualment, moltes gràcies. Escolàpies Llúria, la millor escola a la que pots assistir. És per això que el 5 de març us obrim les nostres portes de 10 a 1 del migdia, al carrer Aragó 302 amb Roger de Llúria. Vine i descobreix les nostres instal·lacions i la nostra metodologia de treball i els nostres recursos tecnològics per afavorir l'ensenyament dels vostres fills. Dins dels estudis posteriors, el centre disposa d'una àmplia varietat dels millors batxillerats i ofereix una gran garantia d'èxit de cara a la selectivitat per als nostres alumnes, donant així al centre la 13a posició de les millors escoles d'Espanya i 4a de Catalunya. Deposita la teva confiança en nosaltres. Confia en Escolàpies Llúria. Sumem somriures.